Aquest local acull les activitats de l'Associació de Gent Gran de Manacor. Durant molt de temps han estat aturades. El president, quan trobava algun membre pel carrer, sempre deia el mateix. Hem de creure el que mos diuen, hem de superar això, i tot d'una que podem arrencar, arrencarem amb més força que mai i recuperarem el temps perdut. I aquest moment ha arribat. Recuperen les sessions de ioga, pilates, gimnàsia, ball, costura i moltes més. Altres entitats van començar per abril, però amb restriccions estrictes. I així hem anat fent, i ara ja un poc més. Excursions també, que vam ser els primers. Tots són representants d'associacions del Llevant. Avui els han explicat el pla d'activitats per a gent gran reactiva. Que la nostra gent gran torni a estar el millor possible i el més activa possible, perquè això també els ajuda a envellir d'una forma més sana. També van recuperant la normalitat a les residències. Per primera vegada des de 2019, Catalina, resident a la llar d'ancians, celebra l'aniversari en família. Són molts de família, però estan feina i almenys han vengut les filles. Falta un fill. Moments com aquest no haguessin arribat sense les vacunes. Jo em volia vacunar. Com així? Ah, perquè jo tinc fons de vacunes. Els 11.000 usuaris de les residències públiques de l'IMAS ja han rebut la tercera dosi. Una petita part dels treballadors continuen sense vacunar. Pren de mesures de que no tinguin contacte directe amb usuaris. Avui els usuaris de la llar d'ancians han celebrat el Dia Internacional de la Gent Gran amb aquest acte i un desig. Pues salut, que vamos a pedir. Y otra cosa no podemos pedir.